Digueu-me què heu vist. Arwen. Teniu el do de veure el futur. Digueu-me què heu vist. He fet una ullada al teu futur i he vist mort. També hi heu vist vida. Heu vist que hi havia un nen. Heu vist el meu fill. Aquest futur està a punt de perdre's. No s'ha perdut encara. No hi ha res segur. Us puc dir una cosa, Coes. Si l'abandono ara, me'n penediré per sempre més. És l'hora. De les cendres un foc nou en sorgirà. Una llum despertarà del seu llarg son. Refeta serà l'espasa que es trencà. El destronat tornarà per pujar al tron. Torneu a forjar l'espasa. Ada. Les mans fredes. La vida dels Eldar t'abandona. Ho vaig decidir jo. Ada, amb el vostre consentiment o sense, no hi haurà vaixell capaç de dur-la mar enllà.